Analitzarem avui, d'alguna manera, no, el que han sigut aquests 4 anys de legislatura i hem sigut, jo crec, també una diputació més propera, que sens dubte ha fet una escolta activa en el territori, xafant-lo, escoltant també als alcaldes, a la societat i sent també més reivindicatius, però de manera lleial. Nosaltres no entenem la Diputació com un contrapoder a ningú, no? Parlar del tema de l'aigua, de la importància de crear el Consorci Provincial, al final és que tenim un pla estratègic que el que busca, el Pla Director de l'Aigua, és garantir el subministrament d'un recurs bàsic indistintament de la situació climàtica que tinguem. I estic convençut, i ja que este és l'últim balanç, que ens queden encara 4 anys més de molta feina justament per a poder fer d'aquesta institució el que hauria de ser, que és la que articula i vertebre, mentre la Generalitat no sigui capaç de fer lo que per ara està molt lluny València, al territori de la nostra província. Per supost, donar les gràcies als companys del govern de coalició, als companys de Compromís, d'aquesta diputació més pròxima. Hem donat visibilitat i s'hem reunit i hem estat en moltíssimes associacions, algunes, com les de la memòria històrica, que fins ara no havien estat tan presents, i hem estat també al carrer, en els alcaldes, les alcaldesses, els veïns, les veïnes, la societat civil en general. Hem xafat carrers i recorregut també el territori. Hem estat en tots els pobles de la província per conèixer realment les seues necessitats. I jo crec que sí, que hem posat fi a aquesta crisi reputacional que tenia la Diputació de Castelló i aquest canvi de la crisi reputacional a la fama reputacional me pareix que és un dels guanys principals que ha tingut la Diputació de Castelló i que nosaltres hem propiciat per a canviar.